L'Ajuntament de Barcelona ha començat l'enderroc de 8 locals i 2 murs de l'antic recinte fabril de Can Batlló, en un primer pas per obrir l'espai al barri. Una excavadora ha fet caure les primeres parets davant la mirada emocionada d'alguns veïns que esperaven aquest moment des de fa anys. Només de veure els primers cops que he donat a l'excavadora amb aquesta paret, se m'ha passat pel cervell els moments i moments que hem patit i hem lluitat, però aquest ha sigut un pas, és molt important. Fins ara, recinte tancat, molt tancat, el barri no el coneixia o el coneixia malament, coneixia unes parets i prou, i ara d'aquesta manera coneixerà almenys des de fora, ja veurà el que és l'interior i podrà passar d'una manera normalitzada. El que estem fent és, si voleu, doncs, tombar, enderrocar uns murs, enderrocar unes naus, però el que estem fent de debò, és posar a disposició de la ciutadania, del veïnat, de les entitats, doncs una de les últimes grans peces de Barcelona que requeria d'un desenvolupament urbanístic molt important. Després d'un any i mig de lluita i de compromís cívic i polític hem aconseguit doncs, fer això que estem fent avui. Aquesta etapa dels enderrocs durarà entre 3 i 4 setmanes, tal com estableix el calendari d'execució del projecte pactat amb les entitats. La reurbanització d'aquest espai equivalent a 9 illes de l'Eixample culminarà amb un gran parc de 40.000 metres quadrats on s'ubicaran diversos equipaments municipals i socials i també entitats del barri. A més, el projecte preveu obrir accessos peatonals i viaris al recinte fins a convertir Can Batlló en un espai ciutadà.